Des del sindicat, ja que apel·len a l'autonomia de centres, nosaltres també apel·lem a l'autonomia de centres perquè les direccions es plantin. Perquè ja d'una vegada deixem d'absorbir aquestes ordres de forma i se n'adonem i valorem socialment el que implica aquesta decisió que han pres. Nosaltres no volem ser conillet d'Índies. Entendrem que hi podria haver processos diguéssim, de laboratori, per dir-ho d'alguna manera, processos de pràctica per veure com serà una incorporació massiva en un futur. Que aquest és l'altre tema, incorporació massiva en el futur, parlem del setembre. Nosaltres ja estem cridant des d'ara que al setembre, si continua aquesta situació així, si el departament ens desempara com ho està fent fins ara, iniciem ja els tràmits per parlar entre totes d'una vaga general indefinida. Volem treballar en condicions. Som les primeres conscienciades de l'atenció a l'alumnat. Som les primeres que volem que això es faci o sigui, que mirem i prevalem l'atenció a l'alumnat, però no podem acceptar les condicions que ens estan donant ara.